La descoberta d’aquesta placa commemorativa a la masia de Canellerès ha servit per iniciar l'acte d’homenatge a les víctimes dels bombardejos del 1938, ara fa 76 anys. Viladecans va patir tres atacs de l’aviació italiana que feia proves abans de la Segona Guerra Mundial i van morir 27 persones. Aquests bombardejos, de la forma indiscriminada que es van produir, van fer que moltes persones civils perdessin la vida. Per tant, avui el que fem és un homenatge, una memòria, per una part aquesta pèrdua, aquestes persones que van perdre la vida amb motiu d'aquests bombardejos salvatges, però per altra també aquest record que significa el Memorial Democràtic de no oblidar, de pensar que, que les coses s'han de solucionar dialogant i que el conflicte al final fereix a tothom. No era altra cosa que unes proves que es feien just abans de la Segona Guerra Mundial, com ha quedat comprometida provat després era la primera vegada que es bombardejava sistemàticament nuclis de població de societat civil allunyats del front de guerra. Per tant, posar en valor aquests, eh, aquests valors de solidaritat, de generositat que es van generar també en, aque, en aquesta època. Els familiars de les víctimes mortals dels bombardejos han rebut un record de l'homenatge. Les històries personals d'aquestes famílies tenen ara un lloc a la ciutat on quedarà la seva memòria. trobo que ha sigut un, que ens ha agradat molt, vaja, quan no m'ho van dir em va fer molta il·lusió. Ja fa anys que hi havia parlat d'això. Fins i tot he anat a l'arxiu alguna vegada a parlar de, dels bombardejos era la que havia de ser la meva àvia, amb 37 anys, el meu, que havia de amb el temps el meu tiet, 14, i també, és clar va ser una pèrdua, i a casa s'havia parlat d'això. L'acte ha acabat amb el cant dels ocells de Pau Casals i aquest no ha estat l'únic esdeveniment per recordar els bombardejos del 38. Hem organitzat una exposició que estarà oberta durant un mes i, farem també una conferència el dia 18. Tot això perquè fets com el bombardeig de Viladecan no caiguin a l'oblit. L'exposició itinerant Catalunya bombardejada romandrà al centre d'Elia Hernández fins al 10 d'abril. S'hi recullen els atacs que van patir les comarques catalanes durant la Guerra Civil, però també l'esforç de la població per construir refugis i resistir les bombes.